I ara sí que em sembla que us ho dic tot. I si teniu qualsevol pregunta, ara és el moment. Després de tot aquest... Farem pensant, no sé, ja m'ho pensaré que estigui a casa. Doncs el que us deia, si voleu, si hi ha qualsevol cosa que tingueu dubte o el que sigui, si voleu escriure'ns a ECAP, doncs us contestarem encantats. I els que comenceu el 6, el 5 i el 6 d'octubre, doncs moltes ganes de veure-us i de posar-nos tots en acció i de donar-nos molta canya. I molts deures aquest any. S'ha d'estudiar molt? S'ha d'estudiar molt. No és una qüestió d'estudiar, és una qüestió que quan surts de classe no tanques la barraca, com si diguéssim. És una qüestió que t'emportes tot el que allò i continues fixant-te. I que deia la Lídia, si ja he après una cosa, no la deixaré anar i ja fins que m'ho tornin a dir un altre dia. No, si amb el Xavi ja m'ha fet veure i he après que vaig amb els ulls així no me n'adono, home, ara que ja ho sé, doncs aniré practicant per fer-ho a casa. Hi ha deures de tant en tant, sí que hi ha deures, però no és una qüestió d'estudiar. És una qüestió de parar atenció, de no perdre la consciència del que fem a classe. De preparar textos, llegiu-vos això, que ho treballarem la setmana que ve, mireu-vos aquest, no sé, cada professor posarà els seus deures, però no és... Bueno, podeu preguntar als alumnes de primer a veure si han tingut molts deures, si els han fet, i qui els ha fet si li ha anat bé, i qui no els ha fet si li ha anat bé, també. La veritat és que sí, els veig tots de tot, jo no hi soc, però jo si us puc dir, us podem dir tots, cert o no, que quan es fan els deures es noten. Quan no desconnectes del tot es noten moltíssim. Quan t'has preparat una miqueta o quan has seguit una recomanació d'un professor que t'ha dit llegeix contes en veu alta o, saps? Qualsevol recomanació és que a més estan evidentment fetes perquè pugueu evolucionar millor, perquè traieu molt més partit de vosaltres mateixos. Si t'entrenes molt fort un dia i després ho deixes córrer, no et serveix per gran cosa, quan et tornis a posar et farà mal tot. És treballar i treballar i treballar i treballar. Els ritmes de cada alumne són diferents en moltes coses, però cadascú ha d'anar fent l'entrenament al seu ritme, i fins aquí, perquè això és una manera d'acumular més a més. I el que has après, jo ho sé que no he de posar les espatlles aquí dalt, jo fixar-les aquí tota l'estona de dir que t'ho expliquin o que t'ho diguin, si tu no hi poses molta part teva, tu ja has de treballar. Amb la part de llengua, com més treballis, més exercicis, més cansis el coll sense que se t'havia pensat, més te n'adonis aquella part del coll o aquella altra, o que aquest so, la F no em surt bé de practicar. Si treballes molt i pares, quan hi tornem haurem de recuperar molta cosa de la vida, però és una qüestió d'anar fent. I fer els deures és una cosa que funciona. I tant. Fa molts anys que es va demostrar i continua vigent. Estudiar i posar el curs del dia és una cosa que normalment va bé. El que passa és que avui també és cert que us hem deixat anar amb molta teoria i el molt bo, jo crec, d'aquests cursos és que precisament el que fem és practicar molt. O sigui, quan fem ritme, doncs el nan no us estarà explicant, no, estareu fent ritme i estareu en actiu. I quan feu tècnica Alexander, doncs estareu treballant. I tot això són... I quan estigueu a faristol i estiguem fent exercicis de lectura dramatitzada o de memòria auditiva, estarem posant en pràctica, estarem jugant, estarem actius, no estarem explicant coses, estarem visquent-les, estarem... El cos ho anirà assimilant tot, aquesta és la idea. És dinàmic. Volem que sigui dinàmic, ens interessa. El doblatge és una feina dinàmica, de molta concentració, d'atenció,
però de ritme i dinamisme i de posar-s'hi i fer-ho. Aquesta és la idea. I ja estem. Esperem veure-us per ECA.